El nostre grup parlamentari, a través de mi mateix, que sóc el ponent del grup de l'Esquerra Plural a la Comissió Constitucional, votarem en contra de la ponència. La ponència és un pacte avui tancat, avui, a dia d'avui, entre el Partit Popular, el Partit Nacionalista Basc i Convergència i Unió. Per tant, Convergència i Unió, ho ha de saber la societat catalana, ha fet un nou pacte amb el PP basat en una llei de transparència que és la llei de transparència més opaca de l'Europa occidental, que no garanteix que la transparència i el lliure accés siguin un dret fonamental, una llei de transparència que fa que la corona i les principals institucions de l'Estat no tinguin que passar, podríem dir, un escrutini ciutadà, perquè queden dins la llei relegats a no administracions públiques i per tant no tenen que donar comptes de la majoria dels seus afers. Es crea una comissió de control, un consell de control i de seguiment de la llei, on hi haurà una majoria parlamentària del PP actual que imposarà un candidat, però on sobretot en aquest Consell estan excloses les entitats socials. Per tant, la societat civil està exclosa d'aquest Consell de Transparència i es converteix en un Consell de funcionaris. Per tant, aquest és el pacte al qual ha arribat Convergència i Unió amb el Partit Popular i volem denunciar que Convergència i Unió amb aquest pacte d'alguna forma el que fa és traicionar l'esperit de transparència al qual d'alguna forma es tenia que haver compromès i col·laborar amb un dels partits que, tinc que recordar, va destruir el seu llibre d'entrades perquè no es pogués conèixer d'alguna forma la comptabilitat paral·lela que tenia a l'època del senyor Bárcenas. Per tant, un partit que no té cap tipus de garanties de complir els mínims preceptes de transparència al nostre país.